L'esperit mediterranista aflora en moltes de les obres de la primera etapa de Subirachs. Tanmateix, l'evolució no triga a produir-se i Subirachs abandona la serenitat inherent a l'ús exclusiu de les línies corbes i a la pesantor de les formes plenes i estàtiques per refugiar-se en l'extrem oposat. En aquesta transició hi ha una pugna entre dos camps, el figuratiu, que ja domina, i l'expressionista, que li és més proper. Allò essencial ja no és el tema, sinó el tractament de la forma i de la matèria. Observant obres com el Moisès de 1953, s'arriba a la conclusió que l'expressionisme no s'ha d'entendre des d'un angle psicològic, sinó des de l'estrictament plàstic, referint-se a la matèria, a la textura, a la dinàmica de les tensions espacials i a les relacions dels eixos lineals amb les superfícies i els volums. El 1953, Subirachs ja ha configurat un estil personal. I amb l'escultura a Europa, inicia la seva etapa expressionista. A partir del 1949 i fins al 1957, va participar en els Salons d'Octubre, que van suposar, per la seva voluntat de ruptura, un canvi de posició de la societat catalana enfront de l'art modern i que per a Subirachs van significar un important reconeixement públic. Subirachs entra en contacte amb els corrents artístics més innovadors. Després de veure obres seves exposades al Saló d'Octubre, el pintor belga Luc Perre convida Subirachs a Bèlgica, on resideix i treballa des del maig de 1954 fins al març de 1956. Realitza viatges que li permeten observar de prop les grans obres dels mestres del passat, així com l'obra d'alguns artistes de les primeres avantguardes. Tot això, com és lògic, donarà els seus fruits. Malgrat la joventut de l'artista, la maduresa comença a advertir-se com a característica principal de les seves creacions. A l'estudi de Luc Perre, realitza l'obra La dona de Potifar. Subirachs va arribar a Bèlgica precisament uns 10 anys després de la Segona Guerra Mundial. Encara hi havia la influència de l'expressionisme amb noms com Permeke, Fritz van den Berge, Gustav de Smet, però també la jove generació tenia ganes de veure món, de contactar amb el món de París. Es va formar un grup que es diu La Jeune Peinture Belge. Formaven un grup, però cada artista determinava la seva pròpia evolució en aquest sentit. És a partir d'aquest moment quan Subirachs es converteix en un escultor professional. És a dir, jo em guanyo la vida, és a dir, jo sóc algú que faig un servei a la meva societat amb la meva obra. Per tant, aquest pas de passar a fer a ratos perduts escultura, a fer-la plenament, per mi va ser decisiu, i guanyar més o menys diners, això no m'importa, el que m'importa és poder viure plenament de la meva professió. L'expressionisme subirachià és més formal que conceptual i s'aprecia, sobretot, en la sintetització de la forma humana i en el tractament de les textures, quan incorpora el gratage, no deixant mai llises les superfícies, fent-les rugoses, aspres, rústegues, per tal d'accentuar la capacitat expressiva de la matèria.
En Subirachs va tenir una exposició a Anvers, a Deurne, precisament, al districte on jo visc, i allà hi havia una casa particular on va tenir una exposició. Va tenir molt bona crítica, inclús la gent que vivia en aquella casa deien aquest senyor serà un gran escultor. Exposa a Noque, Bruges, Brussel·les i a la Bienal d'Anvers de 1955. En el desenvolupament abstracte del tema La Torre de Babel, ja pot intuir-se la contracció de tensions necessària per generar altres escultures posteriors. No és una obra que té una intenció cap a l'observador, cap a l'espectador, com per exemple un quadre d'Edvard Munch, El Crit, es dirigeix intencionalment a l'espectador. Però precisament aquesta intencionalitat no hi és a l'obra de Subirachs. Es pot comparar, per exemple, amb la música d'en Stravinsky, que ell admira molt. En Stravinsky mateix ha dit que ell no volia expressar de si mateix. Ell fa una obra i aquesta obra sí que expressa. I és el mateix que es pot dir de l'obra d'en Subirachs. El gust per evocar èpoques remotes, no només de l'antiguitat clàssica, sinó fins i tot de la prehistòria, ja és ben palès en obres primerenques de Subirachs. En la figura que du el títol de Maniquí ídol, l'esquematització d'un personatge femení és portada a les seves màximes conseqüències. En la mesura que braços, pits i coll s'han resolt mitjançant simples figures geomètriques molt pròximes a la forma cònica, mentre que la part inferior del tors, molt més protuberant, pot associar-se a les Venus prehistòriques. En alguna de les realitzacions coetànies, la figura femenina no és tractada tan esquemàticament. En contemplar Dona davant del mar, es comprèn fàcilment la relació existent amb el maniquí ídol, ja que el tors apareix exactament en la mateixa postura. D'això es pot deduir que l'artista treballa, en aquests moments, en una via que, per depuració exhaustiva de les formes, el manarà inexorablement cap a l'abstracció. De retorn a Barcelona, i amb poc més de 30 anys, l'escultor rep el primer encàrrec d'envergadura, la decoració escultòrica del Santuari de la Virgen del Camino a León, on realitza en bronze les 13 monumentals figures de la façana d'un vigorós expressionisme. El santuario fue recibido inicialmente con reticencias, tanto del pueblo llano como de la gente culta, pero fue una reticencia que enseguida, muy rápidamente, desapareció porque se impuso la gran belleza del edificio y del logro de Subirachs. Hay que tener en cuenta que la obra reflejaba el espíritu de su tiempo y el reto de una vanguardia. Los que le seguimos
muy personalmente en su trabajo, cada día nos admirábamos más de cómo de lo informal salían figuras muy expresivas, no realistas, pero muy expresivas, aún a nivel religioso. Ese, cuando uno mira estas grandiosas figuras, da la sensación de que está observando un mundo incluso precristiano, casi el mundo homérico, pero al mismo tiempo henchido de espiritualidad y de cristianismo. Sin embargo, a nivel, digamos, popular, la gente le costaba pararse a contemplar las fachadas porque las figuras les parecían toscas, extrañas, no encontraban las caras con el realismo que aquí, a este nivel de un pueblo de Castilla y León, están acostumbrados a ver. Ha tenido que superar muchas dificultades e incomprensiones. Detrás de esa aparente fragilidad que tiene como ser humano, hay una grandísima fuerza. Las fachadas de las catedrales eran catequesis cristológicas para mucha gente que no sabía leer ni tenía el catecismo en las manos. Entonces, eso es gigantesco, que hay ahí miles de kilos de bronce y te dan una explicación armónica de un misterio, que es la venida del Espíritu Santo sobre los apóstoles cuando estaban en el cenáculo esperando al Espíritu Santo. Por eso está la Virgen, están los 12 apóstoles y todos los apóstoles tienen sobre su cabeza una llama de fuego, muy expresiva, hecha en bronce, pero muy expresiva. Subirachs realitza 4 portes i diversos elements per a l'interior del mateix temple. Aquest conjunt monumental, culminació de l'etapa expressionista de l'escultor, ha estat considerat una fita en la renovació artística espanyola del segle XX. No produce solamente admiración, sino una cosa muy especial que muy pocas obras consiguen, es querida. La marca del pas del temps en l'obra de l'home és el que en diem estil. L'estil és una condició imprescindible de tota obra humana.